L'autisme és un trastorn neurobiològic que s'origina ja en la fase embrionària. Sempre que explico alguna cosa de la meva feina, faig èmfasi en que les persones que tenen autisme també normalment tenen deficiència mental i això fa que el problema que tenen sigui molt més important. Actualment tenim un grup de persones amb autisme i discapacitat intel·lectual associada que pateixen les conseqüències d'un envelliment prematur, presenten problemes greus de mobilitat i hem d'aconseguir que puguin continuar realitzant l'activitat terapèutica dins l'aigua. Hi ha dos o tres que són excepcions i no els agrada gens l'aigua, però en general els hi agrada i és un moment que poden establir relació doncs, amb els altres nois a través del joc o dels exercicis o bé amb el seu educador i amb altres educadors amb qui no estan normalment. El que sí que notem sempre és que quan surten de la piscina estan més relaxats i l'ambient és millor. Els nens amb autisme doncs, tenen autisme però són molt macos i són petits i fan molta gràcia. Però després es fan grans i es converteixen en persones adultes de 35, 40, 55 anys i això mai s'explica i mai s'ensenya, no? És una nena autista i la tindré sempre i serà sempre així. Per tant, procuro que sigui el més feliç del món.